El divendres 28 de setembre s'ha celebrat a més de 30 països de tota Europa la tercera edició de la Nit de la Recerca. Aquest acte, present a més de 150 ciutats universitàries, té com a objectiu donar a conèixer la tasca que fan els investigadors i aproximar les principals línies de recerca al gran públic. Així doncs, la Universitat de Girona, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat del País Basc s'han sumat a aquesta iniciativa amb un programa d'activitats de divulgació molt extens. Ramon Moreno, director general de Recerca de la Generalitat de Catalunya, ens parla de l'objectiu d'aquesta activitat. El que s'intenta és promoure l'interès per la ciència, d'alguna manera despertar, si es pot dir d'aquesta manera, vocacions, futures vocacions, i d'aquesta manera aconseguir un major substracte d'investigadors en un futur, atès que la recerca és el motor de l'economia. Comparativament, per exemple, amb economies com la dels Estats Units, que és la nostra referència mundial d'alguna manera, doncs es detecta que hi ha un nivell excessivament baix d'investigadors per habitant, diguem-ho així, i que s'ha d'arribar a uns nivells d'inversió en recerca del 3%. Hi ha un objectiu que és arribar al 2% al 2010, per això la Generalitat està invertint molt en recerca, amb l'esperança que això més la inversió privada, que és molt minsa en el nostre país, s'arribi sobre el 2015, 2000 i alguna cosa més, en aquest famós 3%. Però això, aquest 3% és en plan de recursos. No hi ha prou en recursos, cal també el potencial humà de recerca i això el dona que la gent es dediqui a la ciència. Un dels principals objectius és desmitificar la figura de l'investigador i fer-la propera entre els més petits. Amb aquesta intenció s'ha convocat un concurs de dibuix infantil perquè expliquin com veuen la recerca i el personal que s'hi dedica. Posteriorment, aquests dibuixos s'analitzaran conjuntament amb els que s'han fet a la resta d'Europa i se n'extrauran uns resultats conjunts. La Universitat de Girona, en un any en què ha aconseguit els nous estudis de Medicina, també ha volgut explicar a la societat quines són les seves línies de recerca. Miquel Duran, vicerector de Recerca, ens ho explica. La nit de la recerca es fa conjuntament a Guipúscoa, al campus de la Universitat del País Basc, a la Universitat Pompeu Fabra, al Parc de Recerca Biomèdica, i a la Universitat de Girona, juntament amb moltes altres ciutats europees. La Universitat de Girona té la ferma voluntat de convertir la recerca bàsica, la recerca aplicada, la transferència del coneixement i la interacció amb les empreses amb un dels seus motius de la seva pròpia existència. Aquesta nit de la recerca hi hem volgut participar perquè volem mostrar a la societat gironina qui són els nostres investigadors i investigadores i donar una mica de pinzellades del que és el que fan. Què és el que fan, des de petits tallers fins a petits experiments. Una de les activitats estrella ha estat la presentació en primícia a Europa del nou robot Asimo. Aquest robot humanoide desenvolupat per Honda sorprèn a tothom per les seves habilitats i la semblança que té amb la figura humana. Josep Bahí, director de l'Institut d'Informàtica i Aplicacions, ens ha explicat els principals avenços en robòtica i el que representa l'Asimo en aquest terreny. La robòtica humanoide esclar, és una línia de treball, de recerca molt important, doncs perquè té moltes aplicacions immediates, també perquè és molt cridanera, diguéssim, no? I també perquè és un repte molt important, no? És un repte que, per exemple, amb el robot Asimo ja es veu que hi ha reptes de tipus mecànic o mecatrònic que estan resolts o que s'estan resolent. L'Asimo porta com una motxilla, no és una motxilla, és una bateria, no? Llavors el problema de l'energia és un dels problemes que tenen que resoldre. Un altre problema important és el problema de la intel·ligència o de l'autonomia, que podríem dir que són coses que estan lligades, no? Diu, què es vol construir? Es vol construir robots autònoms. Vol construir robots que siguin capaços de fer tasques ells sols, que siguin capaços de fer tasques ells sols amb entorns canviants i amb situacions canviants. I llavors podríem tornar a nivells més alts d'autonomia, fins que el nivell més alt d'autonomia seria intel·ligència, no? Aquí sí que hi ha un repte, no? El primer repte que, per exemple, molts de robots com l'Asimo i altres intenten salvar i estan treballant és l'interacció amb els humans. Dius, què ens agradaria? Per exemple, parlar en llenguatge natural. I per això, diguéssim, on hi ha els nuclis durs de desenvolupament, que són el Japó i els Estats Units, és perquè hi ha centres de robòtica que són realment forts en moltes disciplines. No en una, sinó que el desenvolupament d'un robot important implica moltes i moltes disciplines. Per exemple, desenvolupar un robot humanoide, hi hauria un mercat que ja està aquí, que és el mercat del joguet. Igual que abans, fa molts anys, tenia joguet que valien 30 euros o 5.000 peles, no?
Ara tens joguets que són les videoconsoles que poden costar 500 euros, però també tens els robots aquests de l'Aibo, per exemple, o robots aquests que poden costar 1.500 euros i la gent els compra com a joguets, però que científicament tenen molt de poder. Hi ha una línia de jugueteria, diguéssim, de robòtica, que a més permet fer moltes coses amb els robots, interactuar molt. Per exemple, els robots de Lego. Lego té una sèrie de robots i tenen robots que són humanoides. Jo penso que la robòtica està clar que tindrà molt de futur, la robòtica, quan es aconsegueixi que hi hagi robots cada vegada més autònoms, més capaços de fer coses i prendre decisions per ells mateixos, tinguent canvis en l'entorn.